Xafarders i xafarderes, som a Caimari, on se celebra una de les fires més arrelades de Mallorca, la Fira de l'Oliva. Colors, formes i aromes que ja fan ganes d'aturar-se i començar a tastar. Enguany, quants tipus d'olives heu duit? En general, de punta a punta, 45. 45 tipus d'oliva. I quina és la que té més èxit o la que més se La ven? pansida natural d'enguany i la trencada mallorquina, la feinota. Què és el que més impressiona la gent de veure la tafona? Hombre, recordar el sistema tradicional de fer oli, la tafona de Caimari, ara aquest edifici fa 60 anys que el tenim. Quin diries que és el producte estrella? Quin és l'oli que més se ven? La fira de l'oliva de Caimari, l'oli que més èxit té és oli de bufort, nové i recient fet. És la primera vegada que veniu a la fira. No, cada any venim. I què és el que més vos agrada? Jo crec que fer la volteta, veure gent que coneixem, que fa molt d'estona que no veiem, i provar qualque oliva que sigui bona. Fer la volteta per l'església vella, per la plaça, veure els dimonions i els caparrots. Què significa per tu el ball del caparrot carbonès? Per jo, personalment, és un orgull, és un orgull. Vaig entrar el segon any a ballar i joder, que puguin ser molt d'any més. Què és el que més t'agrada d'aquesta fira? Pues m'agrada molt l'oli, venim, aprofitam per comprar un pot d'oli i fer un pot de paradetes dels productes locals d'aquí. I quant d'any fa que veniu en aquesta fira? Nosaltres som de Souva i venim molt de Caimari, el nostre poble veïnat. I vosaltres que sou més, d'oferir-vos per anar a recollir l'oliva o de tastar-la amb un bon pa amb oli? De tastar-la amb un bon pa amb oli. Sou de Caimari, vosaltres? Sí. I feis oli que vostre? Vos, Oliver Bernat. Quin és el secret per fer el millor oli? El secret fonamental és fer-lo el més aviat possible, des d'un pic que s'ha cuit l'oliva fins a moltura, el més ràpid possible. Si passen menys de 24 hores, sempre molt millor. Participen molts els habitants de Caimari en aquesta fira. Sí, la gent participa molt, posen moltes branques d'olivera per decorar el poble, també amb banderes del poble, i surt molt la gent, la veritat és que sí. Sou de Caimari? Sí. I què heu firat? He firat d'olives, després hem sobrassada i oli. Què significa per vosaltres la fira de Caimari? Per jo, és el més. Jo som caimarienca, fa 28 anys que se fa la fira, participam molt, la vivim i tot l'any pensam en la fira. Per nosaltres és un orgull. Aquesta crema ens ha creat moltíssima de curiositat. Com és el procés d'elaboració? A veure, és un procés molt, diguem, antic, però amb la tecnologia que hi ha avui en dia, les receptes antigues, ja ho fan reprenent de mon pare i bueno, el que han fet és legalitzar-ho i fer-ho tot com avui en dia demanen. I quins usos té aquesta crema? A veure, antigament s'empleava per curar ferides i cremades. Ja només per els ingredients és superhidratant, serveix per qualsevol tipus de problema de pell, escaldades, una cremada sigui superficial cuinant, una caiguda en terra, irritacions. És que té un ventall d'usos molt, molt gran. I quins són els productes que teniu? Nosaltres els productes que ens estancam serien per les salses coentes que tenim allà, que de cada vegada en els caimarians la veritat que els agrada més el coent. Després, òbviament, duim oli coent i confitures i ara com a novetat aquest any el xocolata coent. I això és la fira, tradició dins cada pot. Gent que estima lo seu, productors que hi posen el cor i un diumenge que només acaba de començar. Les xafarderes ja han firat, així que ara anem a dinar.